L'Andrea Marcela Bedoya és d'origen colombià i fa més de 3 anys que va arribar a Catalunya. Però a partir d'avui disposa d'un element més que demostra el seu arrelament. Aquest matí ha rebut de mans de l'alcalde d'Aiguafreda i del president del Consell Comarcal el seu certificat d'acollida. L'escalf que ha rebut des de la seva arribada és el que l'ha empès a iniciar el procés per obtenir aquest document. Porque donde uno va a vivir, yo pienso que es importante, ¿cierto?, integrarse, conocer un poco de la cultura, conocer donde uno va a vivir y, bueno, pues como que no sea simplemente por hechos de trabajo. Y porque me gusta mucho Cataluña y porque realmente pienso que para futuro es importante poder conocer de la lengua catalana, sus culturas y muchas cosas son muy importantes. L'alcalde ha explicat que aquesta concessió és un motiu de satisfacció pel municipi que acull. Per obtenir la certificació, cal superar un procés que té 3 aspectes bàsics. La integració amb el tema de l'idioma, la voluntat d'aprendre'l, el tema laboral, de sentir-se acollit amb la comunitat laboral i, finalment, el tema de coneixement del país. No? I aquesta persona ha tingut aquesta voluntat. I això és un exemple que no hem de donar nosaltres, sinó que l'exemple més clar és quan una persona que ha vingut de fora el dona, per altres que poden venir de fora, també. L'Andrea va arribar a Catalunya amb el desig d'emprendre una nova vida. Ara viu i treballa a Aiguafreda i, de moment, no té familiars directes al país.